El Palau Firal de Manresa ha tornat a acollir aquest cap de setmana una nova edició de la Fira Ecoviure't i també de la Fira Cuida't. A l'entrar al recinte, els dos cartells preceptius dels dos certàmens. Així, s'indicava que a la part dreta s'hi podien veure i trobar els expositors d'Ecoviure i a l'esquerra els de Cuida't. Ecoviure ha tornat a ser un any més un gran aparador de productes i serveis per a una vida més sostenible. Prop d'una vuitantena d'expositors de diferents sectors econòmics hi han participat. El més nombrós, però, ha estat el dels productors agroalimentaris ecològics, amb un total de 21. Estants. La cosmètica natural i el tèxtil sostenible també hi tenien una bona representació, confirmant-se com dos sectors en auge, sense deixar de banda les energies renovables i la construcció sostenible, de les quals hi havia una quinzena d'expositors. A l'exterior del Palau Firal no hi van faltar els vehicles elèctrics. El vi espumós blanc vi natural de l'empresa manresana Vins Petxina ha estat el guanyador del premi al millor producte de Ecoviure 2019. Aquesta era la primera vegada que aquest celler era present a la fira. És un vi espumós, nosaltres el fem com si fos un cava perquè la gent m'entengui. El que passa és que nosaltres apliquem dos o tres característiques diferents. La primera de totes és que normalment per fer un cava el que es fa és es té un vi ja de per si i s'hi afegeix un altre procés extra, que és afegir-hi sucres i llevats perquè torni a refermentar, i nosaltres ho fem igual a dins de l'ampolla. El que passa és que aquesta refermentació genera un pòsit que es degrada, que són els llevats morts. La degradació acaba donant un gust més agradable en el vi, a part de les bombolles de la segona fermentació. Llavors, el fet de que tinguem aquest pòsit, normalment el mercat comercialment no li ha agradat. I el que fa és netejar-lo perquè sigui el vi ben transparent i brillant. Nosaltres, en canvi, li deixem aquest pòsit, aquests llevats morts, perquè la seva degradació, en realitat, és el que li dona els gustos bons en el vi espumós de llarga criança. Llavors, el que hem fet és deixar-li fins a l'últim moment, fins al moment en què el consumidor l'haurà d'obrir i treure'l ell mateix. Es tracta d'un vi escumós ecològic sense sulfits afegits i elaborat a prop de Tarragona amb la varietat Xarel·lo, localment anomenada cartoixà. És un vi de segona fermentació en ampolla amb el mètode tradicional, que només conté raïm, llevats i sucres per a una segona fermentació, ja que la primera la fa de forma espontània. Si és el primer cop, nosaltres no, normalment anem a fires amb poques quantitats, perquè l'empresa és molt petita, sóc jo, i a part també em dedico a l'exportació d'altres cellers, i bé, al final has de treure temps d'on pots, però aquest any hem decidit apostar, perquè cada vegada veiem que el tema ecològic, doncs bé, té un sentit d'apostar-hi. Una de les novetats d'aquesta edició ha estat el Petit Ecoviure, un programa d'activitats adreçat als infants i famílies en les que podien passar-ho bé mentre aprenien a cuidar el medi ambient. A banda d'aquestes activitats, Ecoviure també ha comptat amb un programa de xerrades, tallers i demostracions. En total, una trentena de propostes, com ara la presentació de Supercoop, el supermercat cooperatiu de Manresa. Per la seva banda, la Fira Cuida't va omplir de salut, benestar i teràpies naturals al Palau Firal. Quiropràctics mostrant les seves tècniques, massatges relaxants o acupuntura es van fer i mostrar aquest cap de setmana al Palau Firal, una fira que, en un mateix espai, va reunir empreses, centres, escoles, associacions i professionals que es dediquen al món de les teràpies naturals, la salut i el benestar, totes elles complementàries amb la medicina tradicional.